perquè som un dels motors per la prevenció i promoció de la salut mental. Perquè és l'especialitat més propera a la gent, la més polivalent i amb més àrea de coneixement, també per a la recerca. Perquè sento que puc acompanyar la població per fer les gestions que són vitals per a ells. Ens dona l'oportunitat de conèixer el pacient i la seva família. Atenció única i humanitzada per acompanyar al llarg de la seva vida. Perquè penso que és molt important poder conèixer el pacient, en el meu cas pediàtric, d'una manera molt més familiar, no? Poder actuar amb la prevenció i la promoció de la seva salut. Perquè és un servei essencial i col·laboratiu que reforça la tasca del personal sanitari. I entre tot i totes, fem equip. Implica estar al costat de les dones i les persones des de l'adolescència fins a la maduresa, establint un vincle estret i d'ajuda que resulta molt gratificant. Perquè crec que és l'especialitat més humanística de totes les que hi ha en aquests moments en què la medicina s'ha tornat molt tecnològica.